Transgavarra 2018. I tot. Con vista del mar. Sembla que cauran 4 gotes, no? 4. Però ja està despejant, eh? Opción B, Jordi. Acabar. Opción B. Cruïlla. Opción B, C. Tranparaigu. Opción C era Carisbat. Y la B, Tranparaigu. Superbraco. Opción D. Tranparaigu, tío. No, en serio, no, estamos se acaba la Jordi. Aquí llego. Podré portar el meu fre. Ens ho hem mullat els peus. T'ha els peus ja, Jordi? T'ha acabat els peus? Tot un corriol o què collons és això? Mireu, si ha de ser tot així. Hòstia. Fantàstic! Ja sortirà el sol avui. Com si? Uita. Una jutzi! Això. Molt bé, a les gavarres. Amb això. Les Viagres. Molt bé.
Mira. Les polaines d'aquestes, que són impermeables totals. I quan es tregui a la bamba, detectar unes gotetes d'humitat és la suor. Tot sec, mira gota d'aigua, I aquí també sec, tot, Tot. És una meravella, tot. És 25.000 milions de litres d'aigua, això. Sí, això també, Gràcies a les polaines. Mira, el company també. Segur que falta les polaines Seques. Són polaines submarinistes. Hòstia! Oh, que tinc forat, Hi ha un forat aquí, Esto de barranco. Això que és el canyó de Colorado, o què? Si quieres 2 kilómetros, retirado. Si quieres 2 kilómetros, si partís 2 kilómetros, Tirada d'aigua, no? Acá. Res, 4 basses, Jo trobo la bossa de basura, per si He estat a punt de treure les bambes, però... Becat! Com ho veus, això? En tot i no cap aquí, possible. Llarg el riu aquest. Em salta com comes,
Ara si no. Arriba per allà. Aquestes cases aquí. Freda l'aigua, Sí. Joder. No passa. Ai, que xuroi, quasi! Me cago, hòstia! L'unicorni tenia que haver agafat! Cap allà? Que no se podia travessar, no? Clar. Clar, ui, és molt puta. Mare de Déu. Això em van trobar així com les àlies. Sí? Que anaven cap al canto amb l'aigua així. Deixant les rates. Les rates?
està fred, eh? Hem de portar aquí? No està gravant, ara. Ah. Ara sortiste un rato. Bueno, ja veieu. Transpiraigua. Va, per aquí. És aigua aquesta, no? Sí.